Bona tarda, republicans i republicanes. En nom de federalistes d'esquerres, avui, després de 84 anys de la proclamació de la Segona República, volem fer un reconeixement a aquell règim republicà pels seus valors. Els valors de la democràcia, la justícia, la llibertat i la igualtat. I essencialment pel valor de la solidaritat. Una solidaritat que es va manifestar quan republicans i republicanes de Catalunya, d'Euskadi, de Madrid, d'Andalusia o de qualsevol altre indret d'Espanya van lluitar junts fins a perdre molts d'ells la vida per defensar l'Espanya republicana, una Espanya entesa en la Constitució de la Segona República com a una república democràtica de treballadors i de treballadores de tota classe que organitza en règim de llibertat i justícia. Des de federalistes d'esquerres creiem que ja ha arribat l'hora de recuperar els valors de la Segona República. És per això que urgeix canviar el model d'estat i societat. Considerem que el conjunt de problemes als que s'afronta avui la societat espanyola no poden abordar-se des de la continuïtat institucional. Davant la profunda crisi social i econòmica, la progressiva pèrdua de legitimitat de les principals institucions, el descrèdit de les forces polítiques, conflicte territorial o la pròpia forma de l'Estat. Són qüestions que estan en primer pla del debat ciutadà i davant de les quals no es poden permetre actituds passives, perquè els problemes no es resolen per si sols, sinó tot el contrari, s'agreugen. És per això que des de federalistes d'esquerres considerem imprescindible que es comenci un procés de profunda reforma política i institucional, que a partir de les contribucions de totes les forces polítiques i de l'expressió de les preferències de la nostra societat es puguin abordar tots aquests problemes. ¡Hasta los cojones de tantos ladrones! Cal regenerar a fons el model polític institucional espanyol, fent-lo més democràtic i participatiu, renovant el pacte social entre la ciutadania. La crisi econòmica, social, política, democràtica, institucional, per la qual està travessant Espanya, posa de manifest l'esgotament de la Constitució del 1978, el qüestionament cada vegada més ampli de la monarquia. El 62% a Espanya vol un referèndum. La pèrdua de drets civils, socials, econòmics i polítics conquerits. L'esgotament del model autonòmic que té una expressió en el conflicte català. I la crisi de la representativitat política. Tot això exigeix l'obertura d'un procés constituent. Una reforma profunda que construeixi una nova Constitució al servei dels interessos de la majoria social. Cal transformar el model autonòmic en un sistema federal que garanteixi la igualtat de drets i deures entre la ciutadania, però que també reconegui els drets i deures entre la ciutadania, perquè també reconegui explícitament el caràcter compost de l'Estat i que afirmi sense complexos la pluralitat lingüística i cultural d'Espanya en el context d'una més estreta i solidària Unió Europea. És necessari un Estat plurinacional, federal i solidari. L'Estat federal ha de tenir un caràcter plurinacional que reconegui les realitats nacionals dels diversos pobles d'Espanya. L'Estat federal ha de tenir un caràcter
caràcter social que garanteixi la igualtat de drets i la integració de tota la seva ciutadania. Visquin on visquin. L'Estat federal ha de tenir dos sòlids pilars. D'una banda, una fiscalitat basada en la corresponsabilitat, la progressivitat i la justícia fiscal. I d'altra, un model de finançament basat en la solidaritat interterritorial, l'equitat i la suficiència financera. L'Estat federal implica una àmplia proposta de descentralització política i administrativa. Cal situar en el marc constitucional la possibilitat de la secessió territorial en base a regles clares i als principis de l'excepcionalitat i grans majories. Cal donar la darrera paraula a la ciutadania per escollir entre monarquia i república com a forma d'estat. El dret a decidir sobre la forma d'estat federal ha d'anar també lligat a si volem un estat monàrquic o republicà. Per això recolzem, segons aquest darrer objectiu, referendar a la ciutadania perquè pugui escollir el cap d'estat. De la mateixa manera que volem decidir sobre el model d'estat federal amb monarquia o república. República! El canvi de model d'estat no és una qüestió de forma, sinó de contingut. El pas de monarquia a república va lligat a un canvi de model que garanteixi i aprofundeixi els drets de la seva ciutadania. Quan parlem de república, hem de parlar de drets i obligacions, de democràcia participativa, d'educació pública, lliure, gratuïta i laica, de salut per a tothom, des de la xarxa pública millorada i articulada, des de la concepció de que la pau pot crear vida, riquesa i futur. Mai la guerra, des de la convicció de que el camí històric que hem fet junts les persones i pobles que vivim a Espanya ha de continuar en el present i en el futur com l'objectiu. Una alternativa que ha de ser conformada i desenvolupada pel major consens possible i recolzament ciutadà. Moltes gràcies.